Primer va ser Caixa Terrassa, després Unim i ara BBVA. Avui desapareix la imatge de l'entitat d'estalvi més arrelada a la ciutat. El Banco Bilbao Vizcaya Argentaria culmina així el procés d'adquisició de la Caixa Garenca i unifica tota la xarxa d'oficines que té a Catalunya. Unim ja és història. Els explicarem de seguida amb més detalls aquesta desaparició de la marca i del nom d'Unim, però abans, altres titulars al sumari. La Fira Vallès Motor s'instal·la aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. El certamen comptarà amb 22 marques automobilístiques, preus exclusius i 3.500 metres quadrats dedicats al vehicle d'ocasió. La companyia de dansa alemanya Lisanga ha actuat al Centre Cívic Alcalde Morera. El grup, format per persones més grans de 50 anys, ha vingut a Terrassa gràcies a un intercanvi amb la gent gran de Campalet. El Terrassa Futbol Club ha començat la primera ronda d'entrevistes amb la seva plantilla. Un primer sondeig condicionat al pressupost del club, que serà inferior al d'aquest any i amb unes fitxes que aniran a la baixa. Molt bona tarda. BBVA unifica la xarxa de totes les seves oficines a Catalunya sota una mateixa marca. El nom d'Unim desapareix i ja només quedarà lligat a les fundacions. Avui les oficines a la ciutat han tancat per aquests canvis de nom, imatge i integració informàtica. Primer va ser Caixa Terrassa, després Unim i ara BBVA. Desapareix la imatge de l'entitat d'estalvi més arrelada a la ciutat. De fet, la transformació de l'entramat bancari del país, les fusions i les posteriors adquisicions han acabat amb l'existència d'una entitat financera que havia esdevingut part de la identitat de la ciutat. Culmina així el procés d'adquisició d'Unim Bank per part del Banco Bilbao Vizcaya Argentaria, que es va iniciar el 27 de juliol de 2012. Des d'avui i durant tot aquest cap de setmana, el BBVA fa el procés d'unificació de la seva xarxa d'oficines a Catalunya sota una mateixa marca i també la integració de la plataforma informàtica. Per aquest motiu, les fins ara oficines d'Unim no han pogut donar servei aquest divendres. En aquest context de fusió per absorció entre BBVA i Unim, els titulars de participacions preferents i obligacions subordinades perpètues d'Unim tornaran a cobrar la remuneració. Després de la finalització del procés integrador, el grup BBVA a Catalunya comptarà amb una única xarxa de 843 oficines que donaran servei a més de 2 milions de clients. D'altra banda, i com a conseqüència de tots aquests canvis, Unim Caixa es transforma en Fundació Especial Antigues Caixes Catalanes de Manlleu, Sabadell i Terrassa. D'aquesta manera es respecta el caràcter territorial de les caixes d'estalvi originals i es creen tres fundacions territorials que realitzaran la seva obra social en el seu espai d'origen. El BBVA mantindrà la seva col·laboració amb aquesta tasca mitjançant un conveni signat a l'octubre de 2012. 11 famílies que ocupaven un bloc de pisos buits de Catalunya Caixa al carrer Pompeu Fabra han arribat a un acord amb l'entitat per ser reallotjats a altres habitatges pagant un lloguer social de 150 euros. Un acord que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha celebrat, ja que crea un important precedent. De victòria que suposa un precedent molt important en la lluita per a fer efectiu el dret a l'habitatge. Així ha definit la plataforma d'afectats per la hipoteca el fet que 11 famílies de Terrassa han estat reallotjades després d'ocupar en el darrer any i mig un bloc d'habitatges del carrer Pompeu Fabra, al barri de Sant Pere Nord. I això ha estat possible després d'unes llargues negociacions que, segons la plataforma, han obligat Catalunya Caixa, propietari dels pisos, a reallotjar les 11 famílies afectades en règim de lloguer social per 5 anys en altres habitatges. Dit en altres paraules, aquestes 11 famílies han abandonat voluntàriament l'edifici del carrer Pompeu Fabra per anar a viure en altres pisos, també propietat de Catalunya Caixa, pagant un lloguer de 150 euros mensuals. Això és un precedent molt important, doncs, perquè és el primer cop que després d'una ocupació un banc cedeix i aconseguim lloguers socials. Per tant, és un precedent importantíssim pels 8 blocs, doncs, que té la PA a Catalunya, i és un precedent molt important, sobretot, pensem nosaltres, per als milers de famílies que en silenci s'estan veient obligades a donar una patada a una porta per cobrir el seu dret a l'habitatge, no? Perquè el que no fa el govern, el que no volen fer els bancs, doncs, ho està aconseguint la PA. L'Anna Valderrama és una de les famílies que s'ha beneficiat de l'acord entre la plataforma i Catalunya Caixa. Ella i el seu marit, sense treball, cobren una renda mínima d'inserció de 640 euros mensuals. Malgrat estar contenta per poder ara pagar un lloguer social, no amaga el malestar que suposa saber que ara viurà en un pis que estava buit perquè abans vivia una altra família que va ser desnonada. Porque claro, es gente como nosotros que no hemos visto en esa misma situación
Y claro, ahora meternos en el piso de otra familia que lo ha pasado igual, pues claro, te da un poco de reparo. Pero bueno, que esto ha servido de ocupar el bloque este para muchas familias más que vengan detrás. Y que si hace falta se volvería a ocupar otro bloque para las próximas familias. L'entitat bancària ha retirat les demandes penals que havia interposat contra les 11 famílies. Ara l'edifici del carrer Pompeu Fabra s'ha quedat buit, però amb vigilància interior per tal d'evitar que torni a ser ocupat. La Cambra de Comerç ha fet públic els guardonats amb els Premis Cambra 2013. Són un total de 10 empreses de la demarcació. D'aquestes, 8 són de Terrassa. L'entrega de guardons es celebrarà el proper 20 de juny a Sant Cugat. 10 empreses guardonades amb els Premis Cambra 2013, dues firmes per a cadascuna de les 5 categories. 8 són terrassenques, una d'Olesa i l'altra de Sant Cugat. 40 firmes han presentat la seva candidatura als guardons. En la categoria d'internacionalització han estat premiades Veramal Tecnològic, de Terrassa, i la Senore Mul, d'Olesa de Montserrat. La terrassenca va ser fundada el 1964 i fabrica maons i teules i dissenya maquinària de línia. Línies de producció. L'any 2000 va exportar el 30% i el passat el 88% de la seva producció. Per la seva part, la Senor produeix i ven additius alimentaris, concretament emulsionants, distribueix a 50 països i es porta el 75% de la facturació. En la categoria de formació i coneixement, la Cambra reconeix AECA Group, de Terrassa, dedicada al desenvolupament de solucions per optimitzar el consum energètic, i Agrupació Pedagògica Tecnos, la cooperativa de l'Escola Terrassenca del mateix nom, per gestionar el centre amb criteris empresarials. En la categoria d'impuls a la innovació, la recerca i el desenvolupament, es distingeixen dues empreses de la ciutat, Benair Ibèrica, que fabrica tubs de silicona, i BSN, que desenvolupa software per a indústries audiovisuals. Fundació W3Net, de Terrassa, impulsora de la campanya Transport Solidari per traslladar aliments entre empreses donants i bancs d'aliments de forma gratuïta, i Sigma Gestión Universitària, de Sant Cugat, han guanyat en la categoria de Responsabilitat Social Corporativa. La FIAC i DOI Servicios Empresariales, les dues de Terrassa, han estat distingides com a millor iniciativa comercial i de serveis. Aquest cap de setmana arriba el Vallès Motor. El recinte firal de Terrassa acollirà una nova edició del certamen. Des d'aquesta tarda i fins diumenge, els visitants podran veure una àmplia oferta dedicada al vehicle d'ocasió. 22 marques automobilístiques, 8 expositors, preus exclusius i 3.500 metres quadrats dedicats al vehicle d'ocasió. Tot això és el que ofereix la Fira Vallès Motor, que obre les seves portes aquest divendres a la tarda al recinte firal de Terrassa. Es podrà visitar durant tot el cap de setmana amb entrada gratuïta. Aquest any tindrà horari seguit, des de les 11 del matí fins a les 8 del vespre. El certamen arriba a la 16a edició en un moment en què la venda de turismes viu una situació delicada a Catalunya. La matriculació de turismes i tot terrenys va baixar al març un 17% respecte al mateix període de l'any anterior. Davant d'això, una de les opcions és el mercat de segona mà. Per això Vallès Motor comptarà amb la presència de les principals marques del sector, així com d'experts en automoció que oferiran els seus productes. Durant els 3 dies, els expositors presentaran preus exclusius de vehicles als visitants de la fira. L'objectiu és posar en contacte el sector automobilístic de Terrassa i altres localitats properes amb el públic de la província de Barcelona. A més, aquesta 16a edició del certamen tindrà activitats complementàries per als més menuts, que es faran a l'entrada del recinte firal. Inflables, tallers de manualitats i altres activitats de lleure amb monitors per facilitar la visita dels adults. L'any passat, Vallès Motor va rebre 1.500 visitants i va vendre 50 vehicles. La Generalitat acumula un deute molt important amb els hospitals concertats de Catalunya. De fet, a 31 de març, el govern devia més de 430 milions d'euros als centres sanitaris. 27 d'aquests milions és l'import que correspon a l'Hospital Universitari Mutua Terrassa. Així ho ha reconegut el conseller de Salut, Boi Ruiz, en resposta a una pregunta en seu parlamentària. A més, el conseller també ha explicat que aquest any el govern reduirà les tarifes que paga pels concerts sanitaris, una xifra que baixarà en un 4,6%.
La NASA ha atorgat un reconeixement a l'equip Axtesc, un grup format per alumnes de l'UPC a Terrassa. El seu projecte ha rebut el 5è premi amb menció d'honor al concurs internacional convocat per l'Agència Nord-Americana. Els estudiants han fet un treball per controlar la trajectòria de l'asteroide Apophis, un projecte per detectar qualsevol anomalia en la seva òrbita, ja que l'Apophis té un 3% de possibilitats de xocar contra la Terra. En aquest concurs han participat més de 9.000 persones a tot el món i la proposta d'Astex ha estat reconeguda entre 65 equips seleccionats. Els terrassens van elaborar el seu projecte en 48 hores, un dels requisits per presentar-se a aquest concurs d'abast internacional. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa va engegar al novembre un curs de gestió en immigració i convivència amb l'objectiu de formar grups de voluntaris capaços de treballar als seus barris, millorant la interculturalitat i la convivència. Aquest dijous, el Casal Cívic de Can Aurell ha acollit l'acte de cloenda i lliurament de diplomes d'aquest curs. A l'acte hi ha participat la regidora de Ciutadania i Drets Civils i de Participació Ciutadana, Lluïsa Melgares, i el president de la FAP, Emiliano Martínez. El curs s'ha impartit en sessions setmanals i ha tractat qüestions com les diferències entre la immigració passada i l'actual, els prejudicis sobre els immigrants o la legislació d'estrangeria. Els principals problemes de convivència, l'atur creixent, els desnonaments massius per professionals del món de... L'any passat a l'Estat espanyol es van produir prop de 300 casos de tortura i més de 800 denúncies. El cos policial més denunciat és la Policia Nacional, seguit dels Mossos d'Esquadra. Són dades recollides per la Coordinadora per a la Prevenció de la Tortura. A Espanya, durant el 2012, va haver-hi 288 casos de tortura, 8 més que l'any anterior i 851 denúncies, dues menys que el 2011. A Catalunya s'han donat 53 casos de tortura i 141 denúncies. Així ho denuncia la Coordinadora per la Prevenció de la Tortura, que agrupa una quarantena d'entitats a tot l'Estat i que aquest dijous al vespre ha fet públic als Amics de les Arts l'informe de l'associació Memòria contra la Tortura. L'entitat denuncia la passivitat de les institucions davant d'uns casos que es mantenen al llarg dels anys i que sovint acaben amb la impunitat dels torturadors. Per territoris es detecta un augment de denúncies allà on les entitats socials són més actives i es perd la por a denunciar. El 69% de les denúncies del 2012, el triple dels últims 3 anys, es van fer després de mobilitzacions socials. El cos policial més denunciat és la Policia Nacional, amb 514 denúncies, seguits dels Mossos d'Esquadra, amb 117 casos. L'edat no té per què ser un impediment per ballar. Ens ho demostren els integrants de la companyia alemanya Lisanga. Tenen més de 50 anys i s'atreveixen amb dansa contemporània a ritme de rebel. Ho hem vist al Centre Cívic Alcalde Morera gràcies a un intercanvi amb la gent gran de Can Palet. La companyia de dansa alemanya Lisanga, formada per persones més grans de 50 anys, ha actuat al Centre Cívic Alcalde Morera fruit d'un intercanvi amb la gent gran de Can Palet. Dirigida per Lena Stromayer, 11 persones grans han interpretat un llarg bolero de Ravel amb una coreografia de dansa contemporània. El treball dels de Berlín ha aixecat l'admiració i aplaudiments dels avis de Can Palet, que justament aquest dijous celebraven una sessió de balls de saló. Un dels objectius de la dansa a la tercera edat és activar la mobilitat i demostrar que els anys no són un obstacle. Que és la teràpia i és la gimnàstica més completa que existeix. Vull dir, amb el ball desconnectes, estàs sentint música, estàs... tenint un intercanvi amb les persones de la sala. Lisanga tornarà a actuar dissabte a la parròquia de la Santa Creu. La companyia va néixer el 2006 com un projecte solidari per a persones de totes les edats, orígens i procedències. El 2008 es va crear un cos de dansa de gent més gran de 50 anys que ara viatja per tot el món per establir, a partir de l'exemple, una major igualtat, tolerància i acceptació de la diversitat. Al igual que la dansa, l'esport ajuda a mantenir activa la gent gran i a millorar la seva salut. Aquest dijous s'han celebrat els Jocs Esportius Adaptats per a Gent Gran. Al certamen participen les residències i centres de dia de Terrassa. Ja fa 18 anys que les residències de gent gran i centres de dia de Terrassa es reuneixen per competir en els Jocs Esportius Adaptats per a la gent gran.
Hi participen 8 membres de cada centre i la ubicació ha anat canviant amb els anys. Aquesta vegada l'escenari de les proves ha estat el Centre Cívic Montserrat Roig a Can Anglada. Durant el matí tots han hagut de demostrar les seves habilitats a l'hora d'encistellar la pilota, jugar a la xarranca i en d'altres activitats adaptades a les seves capacitats. Bueno, difícil es de lo aro. Ese de lo aro, ese sí que estaba difícil. Pero lo demás bien. Sí que me gusta mucho. Yo lo he metido casi todo. Al centre de dia de Can Anglada, aprofitant que jugava a casa i tenia el factor pista a favor, s'ha endut la victòria per davant de la llar Fundació Carles Folguera. Yo no discrimino ningún centro, pero yo apoyo por el que estoy. Apoyo por el que estoy. Y solo vengo a mediodía. Ahora que hoy tenía un privilegio, me dice, no, hoy vienes desde por la mañana. Y yo apoyo por el que estoy. L'esport i l'activitat física resulten un factor molt important per al manteniment de les capacitats motores i cognitives a aquestes edats. La finalitat és donar a conèixer doncs, que aquesta gent institucionalitzada doncs, bueno, encara està activa i pot fer moltes coses. No? Treballem molts objectius a nivell cognitiu, a nivell físic, sobretot perquè les diferents proves que realitzen són físiques, treballar força, la resistència, habilitats motrius, amb les extremitats superiors, etc. Al final hi ha hagut diplomes per als 9 centres que han participat en els 18è Jocs Esportius Adaptats per la Gent Gran. Obrim els esports amb hoquei i herba i és que hi haurà representant terrassenc a la final de la Copa del Rei que ha començat aquest matí a les instal·lacions del Polo. Tant Atlètic com Agara han passat a semifinals i ara s'enfrontaran entre ells per un lloc a la final. Els de Roger Pallarols han derrotat per 3-1 al Club de Campo en el partit de quarts de final, mentre que els de Ramon Rius han fet el mateix contra el tennis per 4-3. I en futbol, el Terrassa ja està començant a perfilar la plantilla per a la temporada que ve. El club s'està entrevistant amb diversos jugadors. Miqui Carrillo aposta per la continuïtat de Carles Montoro i Pugui. Entre els que no continuaran, Miguel Ángel, el porter, i el migcampista Joan Roig. El Terrassa Futbol Club ha començat aquesta setmana la primera ronda d'entrevistes amb la plantilla per tal de plantejar quins jugadors interessa que segueixin i quins no. Un primer sondeig, però, que estarà condicionat al pressupost del club, que serà inferior al d'aquest any, per la qual cosa les fitxes dels jugadors aniran a la baixa. Els primers en entrevistar-se han estat els defenses Frank Grima i Mario i els davanters Carles Montoro i Pugui. El club ja ha comunicat aquests dos últims que compten amb ells, però la seva continuïtat dependrà de l'oferta econòmica. Montoro és una peça fonamental en l'esquema de Miqui Carrillo, però la seva bona temporada no ha passat desapercebuda i té ofertes d'altres equips. Pugui ha estat intermitent durant tot l'any i en alguns moments ha rendit per sota del seu nivell, però el consideren un jugador important per la pròxima temporada. La continuïtat de Mario i Frank Grima sembla més propera, tot i que també dependrà de la proposta econòmica. Aquests quatre jugadors s'han d'afegir als que tenen contracte en vigor als més joves de la plantilla, Juancho, Marc Vilajosana i Carles Güell. Tot sembla indicar que el club també presentarà una oferta de renovació per Javi González, Raúl Barrientos i Jordi Roca, mentre que algun juvenil com Max Mercet, que va debutar en el darrer partit, disposaria també de minuts. De fet, jugadors del juvenil farien la pretemporada amb el primer equip. Els que no continuaran són Miguel Ángel, tot i la intenció del porter per renovar, i Joan Roig, que ja ha comunicat que no pot seguir per motius laborals. S'afegirien d'altres com Àlex Fernández, Céspedes, Vinuesa, Alberto García o Ramon Suárez, que no gaudeixen de la confiança de l'entrenador i que han disposat de pocs minuts al llarg de la temporada. Continuem amb futbol i és que el Sant Cristòbal lluitarà aquest diumenge per la permanència a la Primera Catalana. Per continuar la categoria un any més de forma matemàtica, l'equip de Rafa Bermejo ha de guanyar el Farners i esperar que el seu rival més directe, el Sant Cugat, perdi contra el Montcada. Aquesta imatge, la dels jugadors del Sant Cristòbal celebrant la darrera victòria del vestuari, podria repetir-se aquest diumenge. Els parroquials podrien certificar la permanència a la Primera Catalana en aquesta penúltima jornada. Tornen a jugar a casa i reben el Farners, equip que no es juga res al quedar-se sense opcions de disputar la promoció d'ascens en l'últim partit. Per continuar la categoria un any més de forma matemàtica, el conjunt de Rafa Bermejo ha de guanyar i esperar que el seu rival més directe, el Sant Cugat, perdi contra el Montcada en el derbi comarcal de la jornada.
Els agarencs, catorzens i els santcugatencs, ocupant la primera plaça de descens, estan separats per només un punt a la classificació. Els vallesans, que fa 3 setmanes es van imposar al municipal de Can Anglada per 0-2, tenen un partit complicat perquè el Montcada encara té alguna opció de jugar a la promoció d'ascens. El Sant Cristòfol, però, haurà d'esperar unes hores per saber si assoleix o no la permanència. El seu partit comença a les 12 del migdia i el de Sant Cugat a 6:45 de la tarda. De no produir-se aquesta combinació de resultats, els terrassencs tindrien una nova oportunitat de salvar-se en l'última jornada al camp del Granollers. Per rebre el Farners, Bermejo podrà comptar amb la totalitat de la plantilla després que Javier Ruiz i José Sánchez hagin complert un partit de sanció. El club parroquial espera que el municipal de Can Anglada presenti diumenge una gran imatge. Per aquesta raó, ha posat el preu de les entrades a 2 euros. La idea d'Europa és el títol d'un llibret i una conferència del filòsof alemany George Steiner. Però també és una obra de teatre, gràcies a l'actor Òscar Intente, que ha adaptat el text de Steiner i l'ha convertit en un monòleg teatral interpretat, dirigit i produït per ell mateix. Es va estrenar fa 2 temporades al Teatre Alegria i el desembre passat es va poder veure al Teatre Romea de Barcelona. Aquest dijous, però, s'ha tornat a representar a Terrassa, a la nova Gescava, amb l'assistència del regidor de Relacions Internacionals, Juan Antonio Gallardo. L'obra interpel·la l'espectador sobre la seva identitat, sobre el fet de ser europeu i sobre el pes de la història i la cultura europees, convidant-lo a reflexionar sobre conceptes com ara la civilitat, la raó, la solidaritat o la justícia. I és que, segons Steiner, el lideratge europeu no s'ha de basar en qüestions econòmiques o polítiques, sinó culturals, a través de l'humanisme laic i l'esperit de la filosofia. Aquest dijous, l'Església de Santa Maria de Terrassa s'ha omplert amb la veu de Lídia Pujol. La cantant, acompanyada pel contrabaixista Miquel Àngel Cordero, ha ofert un concert que ha clos el curs organitzat per Òmnium Cultural sobre els càtars, coincidint amb els 800 anys de la batalla de Muret. Ens acomiadem amb les cançons que es van poder escoltar. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana. Més informació al terrassadigital.cat. Fins dilluns. Ara estic sol i abandonat. Dona i infants tots han fugit. Les rodes giren, els dies passen i ara ningú no s'està amb mi.